Serinyà ha viscut el cap de setmana gros de la Festa Major de Sant Andreu amb prop d'una quinzena d'activitats per a tots els públics. Era el segon cap de setmana d'activitats, ja que el diumenge anterior s'havia fet el tret de sortida amb una cercavila de gegants i capgrossos i el pregó, a càrrec de Vicenç Vinyes i Feliu, exregidor de l'Ajuntament i autor d'Una provatura, un llibre que recull la llegenda de la Codonya i Sacotella. Les propostes es van reprendre divendres passat i es van concentrar sobretot entre dissabte i diumenge. Entre les novetats d'aquest any hi havia la presentació del llibre El Serinyadell, el torrent de Serinyà, de Rosa Cortada, que recull la història d'aquest torrent i que serveix per posar en valor el patrimoni natural del municipi. Aquest any també es va voler implicar més a les entitats, que van ser les encarregades d'organitzar algunes de les propostes, com el sopar popular amb prop de 200 assistents, o la Fira de l'Intercanvi Infantil, organitzada per l'AFA de l'escola. En aquest sentit, l'alcalde de Serinyà assegura que la intenció és potenciar que la ciutadania se senti seva a la festa. La veritat és que el que busquem és això, que el que es pugui, el que sigui, sigui una festa per la gent i que la gent s'impliqui, la gent participi. I de fet la participació aquest any és força bona. Allí vàrem tenir pràcticament unes 180 persones en el sopar de Festa Major. La setmana passada vàrem tenir més de 300 persones al teatre amb en Peyu. Les activitats han estat fluides i en part també perquè hi ha una participació de les entitats, i les entitats són la gent del nostre poble, que és el significat de la festa. Entre les activitats del cap de setmana hi havia un correfoc xiqui a càrrec de gàrgoles de foc, el concert de l'orquestra Montgrins, un ofici solemne, el sopar popular o el tradicional concurs de coques. Amb motiu del 25N també es va fer la lectura del manifest Dia Internacional per la Erradicació de la Violència vers les Dones i es van encendre 51 espelmes amb el nom de cada una de les 51 dones assassinades durant aquest any.